L'Escala s'ha omplert de visitants aquest cap de setmana llarg coincidint amb la Setmana Santa. Tot i que la temperatura de l'aigua encara és freda, recordem que es troba a 14 graus, les bones temperatures han animat els més valents a fer el primer bany de l'any. Les platges s'han omplert de gent i mainada jugant amb la sorra. Els carrers i els comerços plens i també els bars i restaurants han pogut gaudir d'una bona afluència de clients. Inclús s'ha pogut veure llargues cues a les gelateries de la platja de les Barques. Això sí, les restriccions a França han fet que la gran majoria de turistes fossin catalans, com la Marissa o en Josep. Em dic Marissa Madurga, soc de Sant Cugat del Vallès i tenim casa aquí des de fa molts anys i aleshores, com que ja som jubilats, doncs hem vingut abans de Rams i marxarem després de Pasqua. Total, estarem 12 dies per aquí, aprofitant els dies millors que són els que no hi ha tanta gent. Aleshores, avui hem decidit fer aquesta passejada perquè no coneixíem a Palau. Aleshores, ens ha fet molta gràcia conèixer coses noves que vas descobrint després de fa tants anys i aprofitant, les iniciatives que té l'Ajuntament amb tots els guies i aquestes excursions que ens semblen molt bé, molt encertat. Doncs vam vindre dimecres passat i estarem tota aquesta setmana encara. Jo tenia torn de vacances i he agafat el segon torn per estar bastant més tranquils. Hem aprofitat aquesta sortida que fa el museu bàsicament per conèixer la història de Palau, perquè l'espai físic diem que el conec, d'anar-hi caminant forces vegades, però en canvi tot el tema de història no, i era el que m'interessava aprendre en aquesta sortida. Els visitants han trobat una gran oferta d'activitats organitzades per l'àrea de turisme de l'Ajuntament de l'Escala, entre les quals diverses visites guiades per conèixer de primera mà l'entorn i el casc antic del municipi, cantada de caramelles, com també activitats pels més petits, com els contacontes a la Riba. Em dic Maria i vinc de Salt per conèixer l'Escala. Allotjaments, bars i restaurants han tret profit d'aquests dies festius, encara que l'hostaleria de l'Alt Empordà lamenten que les restriccions de tarda i nit han impedit una vegada més que el sector de la restauració hagi pogut respirar una mica millor. A l'Escala el balanç és positiu. Prop d'un 75% dels allotjaments han obert les seves portes i l'ocupació ha estat gairebé del 95%. Ho ha valorat la regidora de l'àrea de promoció econòmica, turisme i comerç, Marta Rodeja. La majoria d'allotjaments havien obert, parlàvem entre un 70 i un 75% de places obertes, i d'aquestes voltàvem entre un 90 i un 95% d'ocupació, per tant ha anat bé, la gent que ha obert ha tingut bona ocupació, alguns arribant al 100% també, per tant s'ha treballat, hi ha hagut gent a l'Escala, sí, tots ho hem vist. Podreu seguir l'entrevista sencera a la regidora avui a les 8 del vespre a la Casa de la Vila, a Canal 10 Empordà.